L'Ajuntament de Figueres ha decidit precintar provisionalment la zona de dutxes dels vestidors de l'estadi de Vilatenim, on unes analítiques rutinàries de DipSalut han detectat un brot de legionel·la. Les analítiques han donat positiu en 4 punts. A la dutxa de vestidors dels àrbitres número 2, el circuit de retorn de la part nova dels vestidors, el circuit de retorn de la part vella dels vestidors i a la dutxa del vestidor de l'àrbitre número 3. Quan parlem de precinte de les instal·lacions d'aigua sanitària, en cap moment no podem confondre, no estem precintant l'estadi municipal de Vilatenim. Estem precintant unes instal·lacions d'aigua sanitària que afecta a tot el sistema d'aigua calenta i freda de les dutxes. L'1 de juny es va fer una cloració de tota la instal·lació d'aigua sanitària de l'estadi i es van buidar els 2 acumuladors que presentaven cert deteriorament i oxidació i que podrien ser el focus inicial de la legionel·la. El 16 de juny es farà una nova analítica i els resultats es coneixeran a final de mes. No hi ha persones afectades. En l'ús que es va fer quan probablement ja hi havia aquesta infecció d'aquestes instal·lacions no s'ha detectat cap ni un cas d'infectat per aquest bacteri. Val a dir, pel que em comenten els tècnics, que aquest bacteri no es transmet ni pel contacte de l'aigua ni tampoc per la ingesta, sinó per la inhalació dels vapors i que afecta d'una manera més greu a la població afectada per problemes respiratoris que no sol ser amb la gent que du a terme una pràctica habitual de l'esport. Yo creo que esta noticia que estamos dando no debe crear en ningún momento alarma social, al contrario, desde mi punto de vista, tiene que ser tranquilidad social, porque estamos demostrando que las inspecciones se están haciendo regularmente y cuando da, en este caso, positivo legionela, estamos aplicando los protocolos pertinentes para su solución. Entonces yo creo que también desde la regidoria de Esports, decir que es tranquilidad social. De cara al cap de setmana del 18 de juny, que hi haurà partits de la setmana Barça Jugadors, s'han llogat habitacions de l'hotel que hi ha a tocar l'estadi perquè els esportistes es puguin dutxar. Para que la gente se pueda duchar, hemos alquilado habitaciones en el hotel que tenemos aquí enfrente, entre un número de 10 y 15, bueno, pues para facilitar que todo el mundo que venga a practicar aquí fútbol durante estos próximos días tenga a mano, digamos, unas duchas, unas habitaciones para poderse cambiar tranquilamente.